Vinga, Marc, 360. Vinga, un altre. Quin control. Joder, quin hosti. Joder, quin hosti. 360, Marc, 360, pega un colada en l'aire. Bona. Aire. Bona. Ole, tio! Ole. T'ha sortit beníssim. Vinga, Guillem. Com és ràpid, senyor? La recepció... Vinga, bota, Bernat, coño. Si voten en Guillem i en Joan. Vinga, planes. Bona. 180. Vinga, planes. Bona. Planes. Bona. Patrick, ¿has visto la piedra que me ha sacudido en la cara? Como ¡zas! En toda la boca. ¡Zas! En toda la boca. ¡Zas! En toda la boca. Deja de gritar que así no me oyes. ¡Zas! En toda la boca. ¡Zas! En toda la boca. ¡Zas! En toda la boca. Tio, mira que anaves a poc a poc, eh? Puta. Tio, mira... Puta. Allà dalt de la capa han d'anar, no? 50 minuts. Per aixecar, o no? 50 minuts perquè aquí jo una va darrere l'altra, però és superdifícil, no? Nosaltres ens queiem, però... Però mos queiem superràpid. Jo me queia i feia així. I feia així, potser me queia i feia així, i me tornava a aixecar. Aquí ho podríem confessar animal, també. Estava cansat esperant, he fet un bot. Si me caic de l'esquena, sí, m'impulso altura, però si me caic de cap, he de girar i tornar a porrar. I aquí ho he una vegada. Vist de tot, mira. Vídeo qualitat HD. Full HD. Ja voy! Però dic que tu canvia. I de dalt, perquè no podem fer això, Fet una baixada impressionante. Fet això, vinga, Doco. Fet tu. Això de ser insant, no? Va a tope ara, això? No, va tant. Jo, d'on toca? Faim un coño de dia. Com ho deixi que va estar tocar, coño. Pues que en Raúl i en Xavi jo no t'he vist cap moment, ho fan bé, però. No, mates, tio. Diuen que controlen molt, però se foten cada hòstia, xaval. Mira, tu vas més ràpid. No vols que menys. Jo també, en el final vaig ràpid, eh? Sou els que més. Vaig follar. Al principi qui follava a mi era jo, perquè aquest anava fent així, anava de poc a poc i jo, a tomar por culo. Sí, però I m'he posat a follar tot recte i derrapant. I després quan m'he mullat, vaig a tope jo.